Bona nit. Nosaltres creiem que les ordenances presentades tenen un fil conductor i una importància cabdal respecte a un tema que nosaltres fa anys ja que venim d'alguna manera preocupant i denunciant, que és el tema de la plusvàlua municipal referida al tema de les dacions en pagament. Crec que la solució proposada és absolutament correcta. Estem radicalment a favor d'alguna manera no incrementar el patiment de les persones afectades, i això es veu tant amb la simulació que moltes vegades es fa respecte a la dació en pagament, obligant per part de les entitats financeres a fer una compravenda, com del fet del requeriment dels 2 anys, que veritablement ha estat d'alguna manera un problema que no havien trobat una solució fins ara, que es proposa d'una manera clara, d'alguna manera, retornar la justícia social a aquestes persones que han patit aquesta situació. Nosaltres votarem a favor perquè pensem que és donar solució a un problema que veníem patint des de fa bastant temps.